La campanya citrícola està en marxa i els municipis extremen les precaucions per evitar els robatoris de fruita i de caixons. A Vila-real, a la Plana Alta, la policia rural ha iniciat el control de vehicles als camps per evitar estos delictes que en la passada campanya van augmentar un 25%. Desplegament policial als voltants dels camps de tarongers. Els agents busquen identificar els vehicles i els seus propietaris amb taronges alienes a les mans. Controlem a on van i d'on venen les taronges i si tenen la documentació en regla. Aturen els camions que transporten fruita, els demanen la documentació, les dades del comprador. ¿A qué empresa trabajan ustedes? I revisen els caixons. Estem en plena campanya citrícola i els lladres aprofiten per arrasar els camps. Mucha gente que roba por ahí y luego va a romper los mercados que venden más baratos y nosotros tenemos que venderlo con un precio justo, ¿sabes? Una mesura amb què es busquen infraccions, però també dissuadir els lladres. Perquè així s'eviten robos i s'eviten coses que estan havent molts. Els agents també fan controls als camps, revisant la documentació dels collidors. Amb este servei es vol posar fi a situacions com la de l'última campanya, on els bons preus van disparar els robatoris de cítrics un 25%.